Benvinguts a Balcony TV València. Jo soc Cris i avui des del balcó de l'Ajuntament, Estereoson. Que ho disfruteu. Siempre me diste luz. Hoy no es el día perfecto. En blanco. Eres tú, ven a mí con tu tiempo espero la mejor versión de mí. Soy tu blanco, no eres capaz de disparar directo a mi inspiración. En blanco. Moltíssimes gràcies per estar avui al balcó de l'Ajuntament. Bueno, sé que per a un grup de stone rock com vosaltres, tocar un acústic, o sigui, és atrever-se a coses que molts grups no han fet així en el balcó. Així que enhorabona. Gràcies. Conteu-me sobre vosaltres, sobre les influències que teniu, pues un poquet què és el que us maneja, perquè sou d'ací de la terreta, al Xemesí, i estic molt contenta d'haver fet este programa en valencià, que ja tocava. Sí. Bé, nosaltres venim des del Xemesí i la veritat és que portem ja 10 anys de trajectòria i Estereozone se va crear des de la il·lusió de començar a fer versions, a tocar la música que ens agradava. Sobretot començarem fent versions d'estils com grunge o stoner, rock alternatiu dels 90. Passats 10 anys estem així presentant el nostre nou disc Mala Bèstia. Bé, estem molt contents per la rebuda tant del públic com de mitjans de comunicació i la veritat és que tenim moltes ganes d'eixir a girar i presentar el nostre nou treball. Molt bé, doncs m'alegre moltíssim.
a mi sempre m'agrada fer-vos preguntes per a d'ací uns anys o d'ací un temps convidar-vos al programa i preguntar a veure com haveu evolucionat, no? O sigui, quin és el somni vostre a curt termini i a llarg termini, per a que després puguem comparar. A veure, per a ser sincers, nosaltres normalment tenim els peus en la terra i intentem tindre objectius que a curt plaç se poden realitzar. La veritat és que girar per tot Espanya i presentar la nostra música per a nosaltres ja és un objectiu complet i ara mateix a llarg plaç sí que podria ser posicionar Stereozone a nivell nacional, a nivell estatal i sobretot que el màxim de públic i de ciutats puguin conèixer Stereozone i el nostre rock stoner i això per a nosaltres estem en la línia de l'esforç i del treball i el temps dirà on acabem. Sou 4, però avui heu vingut 2. Voleu dir-li alguna cosa a la resta de membres del grup? Que ja vos val, ja vos val no vindre. Bueno, doncs moltíssimes gràcies per estar així, espero que hàgiu disfrutat de l'experiència. Jo soc Cris i me despedís fins al pròxim programa de Balcony TV València. Adeu!